Na Patricia i la seva família havien de tornar ahir hora baixa a casa seva a Barcelona en un vol de la companyia Vueling, però encara són aquí a Palma. La companyia no es reubicarà fins demà a vespre i han de partir. L'única solució que han trobat ha estat comprar 6 bitllets per a tots, que ha costat 4 vegades més que el que ja tenien. Volàvamos a Barcelona a las 8:50 y el vuelo se fue retrasando. Empezamos a ver que vuelos que salían más tarde se cancelaban, pero nadie nos decía nada y a las 2:30 el nuestro lo cancelaron. Y bueno, nos pusieron en un hotel, nos llevaron en autobuses a las 5 de la mañana o así al Arenal. Avui hora baixa el vol en direcció a Barcelona també ja duia un retard de 4 hores. Quan estava partint cap a l'aeroport m'han enviat un missatge de que estava retrasat, 9 hores, eren les 8 i alguna cosa, dic, bueno, torna enrere. He tornat a rebre un altre missatge, una actualització, que el nou vol eren les 9:30, he tornat endarrere, he tornat endavant i res, la darrera hora és 23:58, que entenc que vol dir que ja no partirem. Al voltant de 500 passatgers van haver d'esperar fins ahir a les 3 de la matinada perquè els hi confirmessin que finalment els vols no sortirien. La principal queixa, la desinformació. Ens donen uns vols per diumenge a la nit i a les 4 de la matinada ens aconsegueixen portar-me un hotel. I estem així des d'ahir. No nos buscaron un hotel y nos llevaron en autobús hasta el hotel y hoy pues bueno, hemos cogido el taxi, hemos dado el ticket y todo para que nos lo reembolsen y nada. Hoy supongo que cogeremos el avión. Si aquest vol a Barcelona d'avui hora baixa finalment no surt, seran 6 els trajectes que la companyia Vueling haurà cancel·lat en un termini de 24 hores.